estamos llegando a Moyá, este pueblo que queda aproximadamente a una hora de Barcelona. Hemos venido de muy lejos porque parece que acá hoy va a pasar algo sorprendente realmente. Es el primer Smart Show que va a suceder en este Mr. Pop. Lo que estem investigant és com a través d'una realitat virtual podem millorar la mateixa natura i proporcionar una vida més sana, més saludable, més ecològica, més apta, no? Estem experimentant, vull dir que això és un punt de partida, som privilegiats perquè pràcticament hem engegat el projecte amb ferm, amb persones, aquí en... Jo demano un aplaudiment a Moyà i a aquest arbre. Penso que podem viure en un món millor, sí o no? Manca, sí. Us demanaré amb tot el cor, estoy hoy hippie, no sé, porque estoy contento porque me salen los experimentos. Yes.